Estimada Batllessa de l'Ajuntament de Porreres, senyora Isabel Got, coordinadora de Junta Local de l'Associació contra el Càncer de les Illes Balears, i a tots vosaltres benvinguts al sopar anual de la Junta Local de Porreres de l'Associació Espanyola contra el Càncer. En primer lloc, que vos vull dir és que és un plaer per a la nostra entitat organitzar aquest esdeveniment i veure l'acceptació que té. Aquest any són gairebé 400 les persones que estan reunides aquí. Es tracta d'una xifra rècord. Tots tenim un objectiu en comú, fer front al càncer. Vos ho dic cada any i és una batalla que hem de guanyar. I per això no hem de fluixar, hem de lluitar fins al final. Vos informo que els dobbers que recaptin en aquesta vetllada seran entregats a l'Associació Espanyola contra el Càncer perquè pugui dur i continuar complint amb els seus objectius. Esperant que sigui una vetllada entretenguda i agradable, primer de tot soparem i una vegada hàgim acabat, la vetllada continuarà a la rifa. Hi ha molts obsequis, més de 400 obsequis, tot, de tot preu, de tot color, de tota mida. Desitjam que la sort vos acompanyi. Per acabar, m'agradaria en primer lloc enviar una forta abraçada a totes aquelles persones que any rere any acudien a la festa, col·laboraven en l'organització i el destí no els ha permès ser aquí. Sense cap dubte, vos tindran sempre present. En segon lloc, no puc despedir-me sense donar les gràcies. Durant molts anys aquest sopar s'ha celebrat a Montición. Llavors, primer de tot, voldria donar les gràcies a en Joan i a en Abel per haver-nos preparat el sopar durant tot aquest temps. Per altra banda, enguany per primera vegada el celebram aquí a l'Escola Nova i això no hagués estat possible sense el suport incondicional del nostre Ajuntament de Porreres, de la pròpia Escola Nova i del restaurant Escruser de Petra. A continuació, gràcies a tots els comerços, empreses i particulars que ens heu fet arribar obsequis per poder dur a terme la rifa i finalment gràcies a tots vosaltres. Si vosaltres no fóssiu aquí, res del que han dit tindria sentit. Salut, que tinguem i endavant. Gràcies. Ara vos xerraran Isabel Gó, coordinadora de la Junta Local. Molt bon vespre. Degut a la impossibilitat d'assistir en aquest sopar avui vespre per part de la presidenta de la Junta de Balears, doña Teresa Martorell, me cap a son honor i la satisfacció en el seu nom i representació com a membre del Consell Executiu es podrà compartir aquesta vetllada amb tots vosaltres. En nom de la Junta de Balears, voldria donar les més efusives gràcies a la batllessa, als seus regidors i per les excel·lents i desinteressades aportacions amb aquest acte, i així com a la nostra presidenta de la Junta Local de Porreres i a tots els seus membres per la seva dedicació, treball i il·lusió que destinen a la lluita contra aquesta malaltia que tot vostres per la seva, i a tots vostres per la seva presència i apoyo a la noble causa que venim desenvolupant tots els que conformem aquesta gran família de l'Associació Espanyola contra el Càncer, a benefici de la població en general, però molt en particular dels malalts oncològics i les seves famílies. Com tots vosaltres sabeu, és gràcies a les aportacions realitzades amb aquests actes, juntament amb les quotes de sòcies i dels donatius subvencions que se venen rebent a la nostra associació consolidada, per una part un gran treball comú que sustenta la nostra acció diària i per l'altra no ens anima a seguir fent feina en els objectius i línies d'actuació que ens han marcat. Unes línies i objectius dirigits uns especialment a l'atenció, prestacions i serveis a les nostres famílies i en malalts, com són l'atenció psicològica i social. El nostre programa Mucho por Vivir, que és per aquelles dones operades de càncer de mama. El nostre programa Tornar a parlar, que és per aquelles persones, va dirigit a aquestes persones operades de càncer de laringe. Els nostres pisos de cuida acuen a tots els desplaçats de les illes de Menorca, Eivissa i Formentera. Hi ha altres que estan dirigits a la prevenció i diagnòstic precoç de la malaltia, sense oblidar de potenciar la investigació oncològica. Sense investigació no hi ha res. I aquí sí que vos pot dir que la comunitat autònoma de les Illes Balears és la comunitat autònoma que més d'un mes envia a Madrid en el centre oncològic per a investigació.
També se donen unes beques a la Universitat de les Illes Balears perquè s'investiga aquí mateix. Per tant, també tenim els voluntaris, la formació dels nostres voluntaris i professionals. Constituïm un gran equip en la col·laboració de tots vostres i de les juntes locals com som a Porreres. I a més, amb un mateix fi i un mateix objectiu, lluitar i vèncer la malaltia del càncer. Molt bon vespre, feliç vetllada, esperam estar amb vostres l'any que ve. Molt bon vespre i gràcies. Gràcies. I ara tancarà aquestes paraules la Francisca. Bé, bon vespre a tots i a totes. Dic que espero, diré dues paraules breus i espero poder-les dir perquè aquesta és un dels actes que més m'emociona. I dic que jo definiria aquest acte en tres paraules: solidari, d'homenatge i d'agraïment. Solidari perquè, vegent la gran assistència que avui vespre en aquest sopar, Porreres ha demostrat una vegada més el seu compromís en la societat, fent costat en els que més ho necessiten. Cada vegada que demanem ajuda, en aquest sentit, sempre trobam un sí. D'homenatge a tots aquests que han perdut pel camí. I sobretot també de reconeixement i sobretot una profunda admiració a tots aquests que en aquest moment lluiten contra aquesta malaltia i que no decauen en cap moment i que sempre mostren una riada, no? Encara que siguin moments difícils. Ells són una lliçó de vida i una lliçó d'esperança. Per això avui supos que el brindis d'aquest sopar d'avui vespre serà per tots ells. I també, com no, un reconeixement molt especial en els familiars que a vegades també els deixem de banda, perquè també en moments difícils sempre tenen ser millors de les seves cares. I agraïment, perquè agraïment a l'associació, tant a nivell autonòmic com a nivell local, per tota la feina que fan, per la lluita incansable contra aquesta malaltia, per la investigació, per la conscienciació amb hàbits saludables i, com he dit abans, per la feina incansable que fan, sobretot també sobretot per aquesta organització d'aquest sopar d'avui vespre, que tots els voluntaris han col·laborat en el muntatge del sopar, de les taules, de les cadires, la neteja i de més, sinó també per la feina silenciosa que fan durant tot l'any acompanyant els familiars i també els malalts. Gràcies de tot cor, i també aprofitaria per fer una reivindicació, i és que les retallades econòmiques no vagin en els serveis sanitaris, perquè la detecció precoç amb aquesta malaltia és molt important. Jo demanaria que se tornessin a implantar, per exemple, els serveis de les mamografies a les dones majors de 40 anys, que s'han reduït, i que considero que amb aquest tipus de malalties aquestes retallades no haurien d'existir. Això és que una reivindicació des d'aquí perquè se tornin a activar. Gràcies a tots i disfruteu del sopar. Gràcies.